Sabies que hi ha una regidora de Junts que justifica la substitució demogràfica? I sabies que aquesta mateixa regidora de Junts és regidora de seguretat d'una important ciutat catalana i va amb el lliri a la mà amb la delinqüència? Avui t'ho explicarem. La política catalana bull des de l'arribada de Sílvia Oriols i en aquest vídeo t'explicarem tres escàndols que la ciutadania ha de conèixer. Tres escàndols i una dada final d'un personatge que potser ja havies oblidat i que com a bon català voldràs compartir amb la teva família i amics. Ara segur que et continues preguntant qui és aquesta regidora Wok de Junts. Una de moltes. Tranquil, la coneixeràs i li posaràs cara. Abans, però, comencem amb el que s'ha viscut recentment al Parlament de Catalunya. Ha tornat a ser l'escenari d'un espectacle indigne, impropi, d'una institució que hauria de ser la casa de la democràcia. Si et diem Josep Rull i Sílvia Oriols, ja et pots imaginar de què va la cosa. T'ensenyarem les imatges, però abans posem-nos en antecedents. Des de l'entrada d'Oriols al Parlament ha estat interrompuda, censurada i menyspreada sistemàticament pels membres de la mesa i per altres diputats que no suporten sentir veritats incòmodes. Rull, que es presenta com un home de diàleg i institucionalitat, s'ha convertit en una eina de repressió ideològica. La seva actuació mostra el veritable rostre d'una part del processisme, aquell que diu defensar la llibertat, però que calla a qui no comparteix la seva visió adulcorada de la realitat. Recordem com li va permetre que un diputat dels comuns, David Cid, digués nazi a la líder d'Aliança Catalana. La darrera arrollada es va produir quan Sílvia Oriols va demanar la paraula per al·lusions després que el diputat del PSC, Cristian Soriano, la cités directament i l'acusés de vincular immigració i delinqüència. En qualsevol democràcia sana, una intervenció com aquesta hauria donat dret de rèplica immediat. Però Josep Rull, president del Parlament i membre destacat de Junts per Catalunya, va decidir, una vegada més, silenciar Oriols amb l'excusa que no era una al·lusió directa, un pretext que no es sosté per enlloc. Aquest silenci imposat no és casual ni aïllat. És el reflex d'un sistema que té por a la dissidència real. Quan la paraula molesta, es talla. Quan la veritat incomoda, es censura. I quan una veu com la d'Oriols denuncia els efectes reals de la immigració massiva, la delinqüència creixent o la pèrdua d'identitat, les estructures del poder tremolen, perquè saben que ja no poden controlar el relat. Veiem el moment exacte. Em demana la paraula. Per què em demana la paraula? Sí, bàsicament per al·lusions. Les al·lusions és un debat en el mateix context d'una moció. Les al·lusions es produeixen quan es fa referència a una persona que no ha participat en aquest debat directe. Com sempre es priva de parlar No a una es de les priva. diputades, oi? Sí. S'aplica el reglament Els hi fan molta por les paraules, els n'hi haurien de fer menys. I ara cal preguntar-se, quin Parlament tenim si la paraula d'una diputada electa és sistemàticament silenciada? Quin respecte es té per als votants d'Aliança Catalana que han confiat en ella perquè sigui la seva veu? Si Oriols molesta, és perquè diu allò que molts pensen i que ningú s'atreveix a verbalitzar des del faristol. I mentre Rull la fa callar, el poble pren nota, perquè el silenci forçat també és una forma de violència política. La decisió de Josep Rull de silenciar un cop més Sílvia Oriols al Parlament no és només un acte d'arbitrarietat institucional, és, en el fons, una mostra nítida de com les institucions catalanes han estat capturades per un autodenominat consens democràtic que exclou qualsevol veu que qüestioni l'ordre establert. En lloc de ser un àrbitre imparcial, el president del Parlament s'ha convertit en un censor ideològic. No es tracta només de tallar la paraula a una diputada, que ja és prou greu, sinó de privar milers de ciutadans del dret a ser representats per la seva veu escollida democràticament. Aquest cas evidencia un mal endèmic de la política catalana contemporània, la por al debat sincer. Quan la pluralitat d'opinions s'elimina sota la disfressa del respecte institucional o la convivència, estem substituint la democràcia per una farsa dirigida. I aquí rau la reflexió més profunda. Si en el si del Parlament, que hauria de ser la casa de totes les veus, no es tolera la dissidència ni es permet la confrontació d'idees, on queda la legitimitat democràtica? Mentre es permet que partits com Esquerra, Junts o Comuns monopolitzin el relat,
es nega a sectors sencers del país el dret a expressar les seves preocupacions reals, la seguretat, la immigració descontrolada, la degradació institucional. El silenci imposat a Orriols no només és injust, és revelador. Revela la feblesa d'un sistema que només pot sostenir-se silenciant els que el qüestionen. I una democràcia que ha de callar peus per mantenir-se en peu és una democràcia que ja ha caigut. I tu, què li diries a Josep Rull? Deixa'ns un comentari. Volem conèixer la teva opinió. Però no us penseu que és l'únic escàndol que Junts protagonitza aquests dies, deixant Agustí Colomines a banda, que requereix d'un vídeo especial, i sí, el farem aviat. Avui us volem presentar la senyora Elisabet Franquesa. És regidora de Seguretat a l'Ajuntament de Vic, on Junts hi té l'alcaldia. Passa que amb tants parracs que es van veient per Vic, no sé jo si duraran gaire. De la mateixa manera que la tenia Junts a Ripoll abans del 2023, recordem que Junts va estar governant a Ripoll les anteriors legislatures, Aliança Catalana va passar per sobre de Junts, que va passar de 8 a 3 regidors al 2023. La van perdre, com deia, a Ripoll, i la perdran a Vic aplicant polítiques woke pròpies de la CUP. Temps al temps. Veuràs el vídeo d'Elisabet Franquesa, però abans analitzem la frase que va dir. Ens haurem d'acostumar tots plegats a conviure també amb aquesta població que tindrem a la ciutat i que tenim a la ciutat. Dit d'una altra manera, la substitució demogràfica no només és un fet, sinó que cal acceptar-la resignadament. Oriol Gès, secretari d'Organització i Finances d'Aliança Catalana, va respondre amb contundència. Doncs no, @Junts per Catalunya de Vic, és un tuit, prou blanquejar la substitució demogràfica i la delinqüència. La seva resposta posa veu a milers de catalans que veuen com els seus barris canvien a una velocitat vertiginosa, sovint acompanyats d'un augment de la inseguretat i la pèrdua de referents culturals i socials, i mentrestant, les elits polítiques demanen que ho acceptem com un fet inevitable. Ho veiem. Això ja ho sabem que a la població no li agrada sentir-ho, però és així. Què fan? Ens molesten. No ens agrada que hi siguin. Però el no agradar, no m'agrada que portis un jersei vermell, no implica que la policia et vingui a buscar i se t'emporti dels llocs. Per tant, aquí ens haurem d'acostumar tots plegats a conviure també amb aquesta població que tindrem a la ciutat i que tenim a la ciutat. El que fa Franquesa amb les seves paraules és normalitzar la renúncia. Renúncia a defensar el model de societat que ens ha fet qui som. Renúncia a protegir els nostres veïns, el nostre paisatge urbà, la nostra convivència. I aquesta renúncia és doblement perillosa quan es fa des d'una institució pública amb l'autoritat d'una regidora. A Vic, com en moltes altres ciutats catalanes, els veïns denuncien problemes quotidians, pisos ocupats, delinqüència als carrers, imposició de costums forans, i el que reben com a resposta és indiferència institucional i discursos que justifiquen l'injustificable. Quan una regidora diu que ens hem d'acostumar, el que realment està dient és que no pensa fer res per evitar-ho, que la degradació és el preu que hem de pagar per la seva ideologia. Aquesta actitud és una mostra de covardia i, anant més enllà, una traïció, perquè els ajuntaments tenen eines per actuar. Poden reforçar la seguretat, aplicar ordenances, fiscalitzar el padró, exigir responsabilitats. El problema és que no volen fer-ho, i per això són imprescindibles veus com la d'Oriol Gès, que no són allà per justificar, sinó per denunciar, per plantar cara. Les paraules de la regidora Elisabet Franquesa al ple de Vic són d'una gravetat extrema, no per ser excepcionals, sinó perquè exemplifiquen una actitud que s'ha normalitzat en molts consistoris catalans, la resignació davant la substitució demogràfica. El seu ens haurem d'acostumar a conviure amb aquesta població no és una declaració d'intencions, és una confessió de derrota, és la verbalització d'una claudicació moral i política, deixar de defensar el poble autòcton per convertir-se en gestors de la seva desaparició. La reflexió que cal fer aquí, amics, va més enllà de la crítica política. El que revela aquest cas és un canvi de paradigma a la política local catalana, de la defensa del bé comú a l'administració de la fragmentació. Quan una regidora justifica el canvi poblacional massiu, no està gestionant la diversitat. Està acceptant que Vic, com tantes altres ciutats catalanes, deixi de ser el que era per convertir-se en un laboratori multicultural on el ciutadà català es converteix en estranger a casa seva. El més alarmant no és només la naturalització del fenomen, sinó el discurs culpabilitzador que sovint acompanya aquells que s'hi oposen.
Qui denuncia de la delinqüència associada a la immigració massiva és acusat de racista, però qui permet que el poble visqui entre robatoris, ocupacions, és titllat de progressista. Aquesta perversió moral només es pot sostenir amb la manipulació constant dels mitjans i amb la por que imposa la correcció política. I aquí és on entra la gran responsabilitat de l'Aliança Catalana i del seu discurs, dir en veu alta allò que tothom veu i pocs s'atreveixen a expressar. Oriol Gès, present al consistori de Vic, representa una de les poques veus que planta cara al discurs oficial i defensa el dret dels catalans a existir, a prosperar i a viure en pau a casa seva. I ja arribem al final on el PSC és protagonista. Abans, però, et volem recordar que de ben segur aquesta regidora de Vic no se subscriurà al nostre canal, ni falta que fa. Necessitem gent decidida i valenta. Si tu ho ets, subscriu-te i activa la campaneta per ser el primer a conèixer tots els escàndols de la Catalunya social-processista. I ara sí, el tercer escàndol amb el PSC, on haurien de dir PSOE com a protagonista. És el més greu i Sílvia Orriols ho sap. És un dels temes més invisibilitzats, però nosaltres no ho amaguem. El paper del PSC i el fals autonomisme que el sustenta. Sílvia Orriols ha estat molt clara. Quan no han reixit els canons i els fusells, han arribat les mentides. I encara presumeixen de tenir línia directa amb el reino. Aquesta frase, que pot semblar poètica, conté una veritat devastadora. Veiem la primera part del discurs d'Orriols. Si alguna cosa ha fet bé l'estat espanyol ha estat enganyar recurrentment els catalans. L'engany ha estat el pla B, per excel·lència. Quan no han reeixit els canons i els fusells, han arribat les falses promeses i les mentides. Fa dècades que ens enganyen i fa dècades que vostès els hi permeten. Que si traspassos de competències, que si nous estatuts d'autonomia, que si lleis d'amnistia, engrunes i xavalla per omplir tertúlies i columnes a la premsa i evitar que el poble s'aixequi. Vostès saben que les nostres competències en acció exterior són irrisòries i sempre subjugades al marc de l'autonomia que reconeix la intocable i omnipotent Constitució espanyola. Per això Catalunya no ha tingut ni veu ni vot per incidir en polítiques de pesca ni en el Tractat de Mercosur, perquè oficialment, davant del món, no existim. Vam existir escassos 8 segons. L'estat espanyol els fa creure que cedeix a canvi que investeixin presidents i governs espanyolistes, aquí i a Madrid. I vostès, il·lusos i panxacontents, presumeixen de tenir línia directa amb la capital del reino, com si manessin, com si incidissin. La realitat saben quina és? Que qui conserva sempre les competències i la paella pel mànec és l'estat espanyol. Qui dia passa, any empeny, diu la dita. I ja fa més de 400 anys que Espanya ens empeny a la desnacionalització, a la misèria, al precipici. Catalunya ha de tenir un cos d'acció exterior de caire diplomàtic? Sí. L'ha de tenir sota el govern del PSC? No. De debò creuen que cal gastar més recursos públics per posar en nòmina individus que neguen l'existència de la Catalunya Nord o de la unitat territorial de la nostra nació? I ja que hi som, com serà el procés de selecció dels integrants que en formin part? Tan transparent i neutral com el procés de selecció dels directors de Catalunya Ràdio i TV3? Per l'amor de Déu. Vostès han vist qui tenim al Departament d'Unió Europea i Acció Exterior? Sí, el conseller Jaume Duch. El recorden? Intentant fer por als catalans amb aquella història de que quedaríem fora de la Unió Europea, que s'acabaria el món, l'apocalipsis. El PSC s'ha presentat com un partit catalanista, defensor de l'autogovern, preocupat pel benestar del territori. Però la realitat és ben diferent. Des de fa anys és la delegació del PSOE a Catalunya, obedient, submisa, pactista, quan cal vendre la identitat per un grapat de pressupostos. El seu catalanisme és de costal, el seu compromís amb l'autonomia, una farsa. I mentrestant, tenen la barra de presentar-se com l'alternativa moderada, com els gestors solvents, però gestionen la submissió, gestionen la destrucció lenta i calculada de la nació catalana, i per això tenen por d'Aliança Catalana, perquè sabem on tenen les ferides, perquè quan se'ls grata surt la veritat. Ni són catalanistes ni són autonomistes, són el braç executiu del poder central a casa nostra.
Recordeu quan al Polònia parlaven del follet del federalisme? Doncs pobret, ja és mort, enterrat. Ara, hi ha el follet de l'autonomisme del PSC, un altre ésser mitològic. La realitat és capriciosa. O és que ningú recorda les manifestacions espanyolistes amb Salvador Illa de la maneta de personatges com el recentment traspassat Mario Vargas Llosa. I en aquest context, Orriols és una amenaça. No perquè sigui extremista com pretenen pintar-la, sinó perquè és coherent, perquè no calla, perquè diu que el rei va nu i que el PSC és el seu criat, com el majordom Millo. Us hem dit al principi del vídeo que us diríem una dada que us indignaria. Doncs aquí la teniu. Enric Millo cobra 82.143,72 euros de la Junta d'Andalusia. I qui ho paga això? Com a secretari general d'Acció Exterior, Unió Europea i Cooperació. I ara, seguim amb la resposta de Sílvia Orriols. El recorden demanant que es denegués l'acreditació als eurodiputats Carles Puigdemont i Toni Comín? Malgrat el trist paper que han acabat fent tots dos, no eren representants legítims escollits democràticament a les urnes? Recorden el conseller Duch anant a Madrid i presumint que a Brussel·les ja no es parla de Catalunya, celebrant, per tant, la invisibilització de les nostres aspiracions nacionals? El van llegir l'altre dia a la premsa, parlant de lleialtat a les institucions espanyoles? I vostès li volen donar més poder, més recursos, més responsabilitat per capitanejar l'acció exterior de Catalunya? O és que ja han pactat prèviament el repartiment de càrrecs? No se'n donen vergonya de vendre's el país per 4 cadires? De mercadejar amb els somnis de tot un poble per xavalla? Què toca ara? Fer veure que tenim competències que no tenim? No comptin amb nosaltres per blanquejar el règim colonial espanyol, que per això ja hi ha els vividors, botiflers i covards de sempre. Visca Catalunya lliure. En nom del grup parlamentari... Aquesta valentia, aquesta claredat, és el que el sistema vol fer callar, però cada vegada més catalans obren els ulls. L'escoltem. Sílvia Orriols desmunta el relat del PSC i el seu fals autonomisme, que és molt més que una crítica política, és un exercici de memòria històrica i de claredat moral. Quan Orriols diu «Quan no han reixit els canons i els fusells han arribat les mentides», no només denuncia la traïció del PSC a l'autogovern de Catalunya, sinó que també el maquillatge constant de la realitat que fa la política processista. La reflexió aquí és incòmoda però imprescindible. Si el catalanisme es redueix a una identitat folclòrica tolerada pel règim espanyol, estem condemnats a ser una regió més, sense veu pròpia ni capacitat d'autodefensa. Vivim temps convulsos, temps en què dir la veritat s'ha convertit en un acte de rebel·lia. I avui, després de tot el que hem vist, després del silenci imposat a Sílvia Orriols al Parlament, passant per la rendició ideològica de Junts a Vic fins a la farsa del fals autonomisme del PSC, només hi ha una conclusió clara. El poble català necessita valentia, no més propaganda. Per això el més important de tot és donar suport a aquells que no tenen por, aquells que s'enfronten als poderosos per dir el que molts pensem. Perquè si avui deixem que silenciïn Orriols, demà ens voldran silenciar a tots. Recorda, si no defensem Catalunya nosaltres, no ho farà ningú. Això no és tot. Si vols seguir mirant vídeos com aquest, a la pantalla te'n deixo un parell. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.